El proper dissabte 10 de juny es posa en marxa un nou festival a la ciutat. És el Positivo Summer Fest, que tindrà lloc a la plaça Didó des de les 12 del migdia i fins la mitjanit. L'impulsor és el Gremi d'Hostaleria de Terrassa i Comarca amb la col·laboració de 8 establiments més. Comptarà amb actuacions musicals en directe, DJs, parades gastronòmiques, una zona de ball i tallers infantils. Tot sota el patrocini i suport de la botiga de roba Positivo Man. Conjugar aquest tipus d'esdeveniment amb oci i comerç, doncs és un... si ho féssim cada setmana, segurament que cada setmana aniria la gent a prendre una tapa. Llavors, bueno, és una mica conjugar el que és... no és que sigui una necessitat, però a tothom li agrada, doncs, un dia anar a escoltar música en directe i menjar per un preu mòdic i passar-s'ho bé. El Positivo Summer Fest s'ha presentat aquest dimarts a la botiga del carrer Fontvella i compta també amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa. La idea dels organitzadors és que aquesta edició sigui el primer pas cap a un festival més gran on s'hi sumin més comerços. En properes edicions el que voldríem és d'alguna manera, doncs, que si això funciona i és un esdeveniment xulo per la ciutat, doncs, que hi hagin més comerços, doncs, que s'engresquin. De lo que es tracta és que la primera edició sigui un èxit i que diferents sectors vegin que es, doncs, pot fer una cosa xula any rere any. Al festival hi haurà uns vals de consumició. El que es gasti amb aquests vals servirà de descompte a Positivo Man.